guants polls amb una ceba i plomes de mussol. Fent xup-xup, fent xop-xop, faig un caldo. La bruixa avorrida. He convidat la trepa d'amigots, que són la imatge viva d'un mal son. Entre crits i cançons, si em poden... Les visions de la bruixa avorrida. Encara busques feina, xalabrada? Sí. Ah, això et pot interessar. Busquen-hi una pitonissa que predigui el futur. Una pitonissa? Voleu dir que me'n sortiré, jo? Ho pot fer qualsevol. Els clients només cal que els diguis el que volen sentir. No és tan senzill com això. Com ho faig per esbrinar què volen sentir? Els ho demanes. Amb unes quantes preguntes ben fetes te n'assabentaràs de tot. M'explico? Doncs no, no ho entenc. T'ho demostraré. Vols que et predigui el futur, enamorada? Ai, sí! M'agradaria molt! Dóna'm la mà. Vejam. I veig, i veig... Amor, potser? Xxt, no m'interrompis. I veig, i veig un home. És guapo i sensible. Un moment que no ho veig clar. Oh, i tant! Ara sí que el veig bé. Oh, és alt i fort. Vejam. Oh, i tant, i el veig. És alt i fort, i guapo, i sensible, i t'estima molt. Me'n faig creus. És l'home que esperà tota la meva vida. Quan el coneixeré? Que falta gaire. Au, va, digue-m'ho. Què? No, això no t'ho puc dir. Per què? Perquè no puc predir el futur. L'únic que he fet ha estat repetir el que tu em deies. Oh, jo, si no t'he dit res. Oh, i tant que sí. És el truc que utilitzava quan treballava de pitonissa. Ho feia per aplegar diners per fer obres al castell. Estava fet una ruïna. Caram, ho tens molt bé. De debò, tinc molt de futur. No en dubtis pas. Tens tota l'eternitat per endavant. Què més vols? Són 5.000. Gràcies. El següent, sisplau. Hola, hola, hola. Em preocupa la salut. Em fa por que no em perjudiqui la feina. No em diguis res més. Oh, esclar. Tens un treball temporal, oi que sí? Doncs sí. Com ho saps? Qui t'ho ha dit? M'ho han dit les cartes. Un, dos, tres, salta pagès, que no estàs res. T'agrada la canalla? Sí, molt. Un momentet. I veig problemes de salut. Sí? Et raja el nas, estossegues. Ostres! No facis cap viatge durant l'hivern, sobretot el 25 de desembre, perquè podries agafar un gran refredat. Ai, pobre de mi! I veig una solució possible. Porta roba interior de franel·la i no et mullis els peus. Són 5.000. Moltes gràcies, avorrida. A reveure. Déu-n'hi-do! Els meus poders deixaven els clients bocabadats i el negoci prosperava fins que... El següent... No em diguis res. M'ho diran les cartes. Tens un problema molt greu, oi? Esclar. Vejam, vejam, un, dos, tres, quatre... Un problema amorós. Doncs un problema econòmic? No. De salut? Em trobo molt bé. Ara ho veig. Estàs preocupat per la dona i els fills. Sóc solter. Doncs què coi fas aquí? Em fas perdre el temps. Sóc el lampista. Vostè m'ha cridat perquè repari una aixeta que decota el seu lavabo. Què? Allò va ser la fi de la meva carrera com a pitonissa. Els clients ja no confiaven en mi. I no vas tirar més les cartes? Tant se val. Ja me n'havia cansat. Però un dia que estava reparant el panell, vaig veure arribar un tanc. Bon dia, què hi fa un tanc a casa meva? Ei, què vols? Sóc el general Bum Bum, president d'Antipastistan. Vull que em predigui el futur. Ja he tancat la parada. Doncs torni-la a obrir. Vull que em digui quin és el millor dia per declarar una guerra. Quina guerra? La meva. Antipastistan envaïrà Simpastistan. Fa 30 anys que planejo la invasió d'aquest jardí florit i ja la tinc a punt. Només cal decidir el dia D, l'hora H i el minut M. Li falta el segon S. És el que m'ha de dir vostè. Havia d'impedir la guerra com fos. Per això vaig decidir tirar-li les cartes. Vejam, em dius que els teus veïns són uns jardiners fantàstics, oi? Sí, tot el país és ple de rosers. I jo detesto les roses. Les detesto! Ai. Una cosa, és per culpa d'una rosa concreta que detestes totes les roses? Pensa-hi. A què treu cap aquesta pregunta? Fes un esforç. Prova de recordar la primera rosa que vas detestar. La primera de totes? No me'n recordo. Ara que, quan era petit, m'agradava una nena bonica com una rosa. I què més? Un dia li vaig regalar una rosa que havia vist pat per ella.
va dir que no em volia veure mai més. Ja hem arribat a l'origen del problema. Per això detestes les roses i les vols eliminar totes, oi? Sí. I és evident que encara estàs enamorat de la nena. Aleshores, el general va decidir crear una espècie de rosa sense espines i després va anar a buscar la nena que estimava. Llàstima que ja era casada. És tan guapo i tan sensible. Au, Bo, torna'm a mirar la mà. Què hi veus? Un viatge? Antipastistant, potser?